Un mercat on els diners no hi tenen cabuda. Aquesta és la principal premissa d'una de les novetats de la Festa Major de Riells del FAI que ha organitzat l'Ateneu Solidari. Dimarts a la tarda el pati del Centre Cívic i Cultural s'ha convertit en l'escenari de la primera jornada d'intercanvi de teràpies, productes ecològics i artesania del poble. Que la gent pugui portar productes de casa seva o coses que ja no li fan servei i les puguin intercanviar per una altra cosa que els hi agradi. I tenim des de productes d'hort, tomàquets, cogombres, ous, fins a arracades, artesania, tota classe de productes i que la gent ho pugui intercanviar sense diners. La resposta ha estat molt bona i és que la iniciativa ha permès fer intercanvis com el que explica en David, que s'ha sumat a la proposta de l'Ateneu Solidari. Mira, acabo de ser víctima de tallades de cabell que ofereixen aquí en aquesta fira i no res, m'han demanat a canvi que oferís algun tipus d'aliment o si pogués ser i res, doncs jo tinc pruneres a casa i tinc tomàquets i pebrots i res, sofregit amb conserva que he fet i marmelada serà el que intercanviaré pel tall de cabell. D'altres intercanvis han estat més improvisats, ja que la proposta ha sorprès a molts dels participants. Yo he intercambiado abrazos porque como la gente tampoco sabía muy bien cómo funcionaba y la gente no traía cosas, pues les he echado las cartas de Los Ángeles y les he dado un abrazo. La valoració d'aquest primer mercat d'intercanvi a Riells ha estat positiva i engresca l'organització a seguir treballant en la mateixa línia. I en un principi es queda amb això, no? Bueno, això com funciona? Això no pot ser. No pot ser que jo em porti alguna cosa sense pagar. Però quan ho entenen, li expliques si ho entenen, els hi agrada aquesta idea. L'Ateneu Solidari, a més, fa mesos que promou a Bigues i Riells el primer banc del temps del poble.